I si apostem per un nou model d'assignació de recursos que fomenti el valor de l'activitat clínica, d'abast global, avaluable i basat en indicadors i l'evidència disponible? Per combatre la burocràcia, evitar controls previs innecessaris i que promogui el retiment de comptes. Molt bon dia. Si anem prenent... ens anem seient, sisplau. Comencem la segona taula de debat del dia d'avui. La taula per un nou marc d'avaluació i contractació de serveis basat en el valor en salut. Aquesta és una taula que en Jordi Varela, que és el que actuarà com a conferenciant, explicarà molt millor del que ho pugui explicar jo, però sapigueu, tots els assistents, alguns de vosaltres ho coneixeu, perquè des de la societat heu seguit l'elaboració d'un document que va sortir a la llum ara ja fa uns mesos, portem molts mesos treballant en aquest tema. I a posterior, és a dir, en dates posteriors a les que va sortir publicat i es va presentar aquest document, s'ha treballat força més i fruit del treball i de la continuïtat surten moltes de les coses que escoltarem després en Jordi Varela. Per tant, no necessita cap més presentació, és el president del Comitè Científic d'aquest congrés, és vicepresident de la Societat Catalana de Gestió i el Jordi també és qui ha dirigit, conjuntament amb tot un grup de professionals que han col·laborat amb nosaltres, aquest document i posteriorment totes les conclusions que han sortit i que coneixerem avui. Ens acompanyen com a panelistes per fer la discussió la doctora Gemma Krawinkel, fins fa potser encara no 15 dies, directora del Servei Català de la Salut, i que se'ns despedia amb una carta molt emotiva, si me'n recordo el dia 18, i que per tant és tot molt recent. És tot tan recent que aquest ex que veieu aquí l'hem hagut de fer molt a última hora. I segurament encara trobareu en alguns dels documents del Congrés que està presentada com a directora del Servei Català de la Salut. La seva presència, el primer de tot agrair-li la predisposició a fer-ho. Penso que, a més, aportarà molt valor el fet que ell hagi viscut durant els darrers any i mig, 2 anys, la realitat des de dins de l'administració per un tema tan delicat i tan sensible com és el tema de l'avaluació i la contractació, perquè, entre altres coses, això és feina fonamentalment també del CatSalut i, per tant, ell ho ha viscut en primera persona. Ara, en aquests moments, gerent del Parc Sanitari Pere Virgili, càrrec que acaba d'estrenar i per el qual et felicito personalment. La Roser Fernández, a la seva esquerra, directora de la Unió Catalana d'Hospitals i que també col·laborarà amb nosaltres com a panelista, com a experta, que ho és des de fa molts anys, en tots els àmbits de contractació de serveis, amb la qual hem compartit moltíssimes estones i moltes converses i que espero que avui les puguem compartir tots junts amb vosaltres. I a la seva esquerra, José Augusto García Navarro, el director general del Consorci de Salut i Social de Catalunya i, com no pot ser d'una altra manera, les patronals que estan permanentment molt implicades en tots els temes de finançament i contractació de serveis, aportant moltes vegades les conclusions que des de l'àmbit de la provisió permanentment estem fent en aquest camp, però que avui, des de l'àmbit de l'acadèmia, i a mi em sembla que això és molt important, el saber que avui estem en l'àmbit de l'acadèmia, volem fer totes aquelles aportacions cara al futur que puguin ser útils. Us animo perquè som molts els que estem a l'auditori i molts de vosaltres sou experts en aquest àmbit, sigui per coneixement propi, sigui perquè, a més, us hi heu dedicat, ho heu estudiat i ens acompanyeu molt sovint amb els fòrums amb els quals discutim. Sisplau, feu les preguntes a través de l'app,
totes m'arribaran aquí a la tauleta que tinc i intentaré, amb tota l'habilitat de que sigui capaç, traslladar a la taula totes aquelles inquietuds o comentaris que em pugueu fer. Per tant, us pregaria que sigueu tan actius com pugueu. Sense més, té la paraula el conferenciant Jordi Varela. Gràcies, Ramon, Gemma, Roser, José Augusto, per compartir aquesta taula. Com deia en Ramon, aquest és un treball col·lectiu en el qual portem temps un grup pensant-hi i donant-li voltes. Segur que molts coneixeu aquest document. El vam presentar el mes de febrer en una sessió de la societat que vam fer a l'Hospital de Bellvitge, aprofitant la commemoració dels 50 anys. Veieu la llista de participants d'aquest grup de treball. És una llista que està amb molta presència d'economistes, molts d'ells amb molta experiència. Algun va participar fins i tot en l'última reforma del model de finançament de l'any 96. Per tant, va ser un grup, diríem, molt ric amb aportacions. Vam estar treballant-hi mesos amb la coordinació meva i del Tino Martí, amb l'ajuda de la Candela Espósito. Vam tenir també el patrocini de Novartis, vull dir que va ser un treball fet a consciència. Per què cal canviar el marc d'avaluació i contractació de serveis vigent? Bé, cal canviar-lo perquè el model català de contractació és un cúmul de models, porta molts anys que no es revisa, té una part que és de càpita, una part que és de pagament prospectiu, una part que és de programes, una part que es paga encara per estades. Bé, és aquest cúmul que genera moltíssima feina a tothom. Diríem, els costos aquests de transacció són molt elevats. I sobretot també perquè hem captat que aquest model, que al final de tot el que compta és el sostre pressupostari, el que fa és justificar unes xifres que ja se saben d'antuvi i sobretot perpetua, diríem, el malbaratament, perpetua la fragmentació, castiga la innovació i, en resum, no premia el valor. Per aquest motiu, a nosaltres ens va semblar que aquest document era clau. I com pot ajudar aquest document? Home, nosaltres hem utilitzat des de la societat els instruments que l'acadèmia té a les mans. Primer, una revisió. Gràcies a aquest panell que heu vist de grup, vam poder fer una revisió exhaustiva, us estalvio, la teniu en el document. La dels marcs avaluatius us la recomano molt, també de models de finançament, i aquest és un extracte de la revisió dels models de finançament. Veureu que el pagament per acte i prospectiu és un pagament que no està vinculat a valor, ningú el considera com a tal, per tant, és un pagament que sí que el més sofisticat que veieu en els hospitals sí que té en compte la complexitat, però d'alguna manera no té en compte si aquesta complexitat és deguda a que el pacient pobre tenia una complexitat o si la complexitat l'hem afegit nosaltres, ho paga igual. El pressupost públic és un mètode de treball que, almenys en el nostre sector, ha esdevingut un model que no se li escapa tot, és a dir, que no aconsegueix el seu objectiu que volia. Per un cantó, no aconsegueix aturar la innovació inaturable. La que pot aturar l'atura, però la inaturable, aquella del nou medicament o aquella de la nova prova complementària, aquesta no l'aconsegueix aturar, ni molt menys com ve una pandèmia. I, com he dit abans, perpetua pràctiques que no s'han de perpetuar. Bé, veieu en el quadrat alguns models que sí que van vinculats a valor. El model del bundle payment, és a dir, pagar per procés, en diferents graus, però que la literatura diu que d'alguna manera ben fets poden aportar
El model de Pay for Performance és un model que, diríem, seria aquella fracció del 5% del variable, aquella fracció que diu, home, podem posar diners a estimular, per exemple, com fan els americans, diners a estimular la coordinació. La càpita, que la veiem a la primària, és un model que, com tots, pot estar ben aplicat, mal aplicat, però que d'alguna manera està vinculat a valor, i el pagament vinculat a la complexitat. És a dir, ara són molts els que consideren i considerem que quan apareix la complexitat, és a dir, les necessitats socials i sanitàries complexes, això per si mateix ja ha de ser objecte d'anàlisi, avaluació i pagament, no els serveis que d'això se'n deriven, perquè si no només s'estimula la fragmentació. Bé, en tot cas, aquesta diapositiva té l'interès de fer un resum de la revisió que vam fer. Fruit de la revisió, vam posar a la taula, i això ja és elaboració del grup de treball, 10 principis que creiem que un nou model de finançament hauria de tenir. Un, que tingui un propòsit clar, la millora de la salut poblacional i individual, que incorpori indicadors avaluatius d'efectivitat, d'eficiència i de percepció dels pacients, que tingui un abast global sense fragmentacions, que sigui creïble i tingui el suport de tots els sectors del sector, que mostri el canvi del valor i de la sostenibilitat a les organitzacions sanitàries, és a dir, que els ensenyi aquest camí, que estigui basat en la millor evidència disponible, que funcioni amb informació fiable, harmonitzada i transparent, que combati la burocràcia innecessària i ponderi els costos de transacció, que es basi en la confiança i en la rendició de comptes i no només en el control previ, que sigui avaluable i contingui procediments d'ajust. Bé, amb aquests principis vam anar a crear un model. Aquesta és la imatge que nosaltres volíem posar a la taula. Parlo del grup de treball. És a dir, aquest model de finançament de futur ha de tenir com a objectiu el finançament de la preservació i la millora de la salut poblacional i individual i que hauria d'evitar o fins i tot penalitzar la fragmentació i el consum inapropiat dels serveis. Vam veure, en aquest sentit, que a Catalunya havia existit una prova, un pilot, en 5 territoris sobre càpita. Una càpita que, evidentment, anava molt més enllà de la primària, una càpita que estava relativament ben plantejada, però que va tenir una nefasta avaluació i no m'estendré. En tot cas, el CatSalut del moment va córrer a enterrar l'experiència. I, per tant, sembla que parlar de càpita en un ambient de l'administració catalana és com mentar una cosa que va anar malament. Això no exclou que nosaltres hem volgut ressuscitar la idea perquè ens sembla que és un bon model com a partida i arribar al que nosaltres tenim a la taula. Molt bé. Com deia el Ramon, vam organitzar 4 tallers. Aquests 4 tallers els vam fer el 5 d'octubre, perquè en el document que us podeu baixar de l'Observatori veieu que hi ha unes recomanacions. És a dir, aquestes recomanacions parteixen de la idea de que aquest model tan teòric és impossible passar-hi d'avui a demà. El mateix grup n'eren conscients i van dir què podríem recomanar que, partint del model actual, avancés cap al model teòric que a nosaltres ens sembla que seria el model valuós. Aquests 4 tallers es van estructurar amb un de primària. El de primària el que va fer va ser aprofundir en el sistema capitatiu. He fet un breu recordatori del model de primària pels que no estigueu avesats de finançament. És un model que es basa en un 95% en càpita i un 5% en variable i que el 95% de la càpita té un 80% que es calcula en base a població, dispersió geogràfica i nivell socioeconòmic, mentre que el 20% té a veure amb complexitat. És un model que ens sembla que és una fórmula ben intencionada, ja n'hem parlat bé a la part teòrica, però que té algunes dificultats, com que l'experiència no va funcionar, està com anquilosat. És a dir, no revisa, és poc transparent
i la part de la complexitat és manipulable, en el sentit que no és una complexitat de base social, sinó que és una complexitat basada en la demanda. Per tant, això, diríem, tindria aquesta connotació. Recomanacions que ha fet el grup de treball. A l'esquerra teniu el nou panell, aquests són els panells del 5 d'octubre, que no només va ser el dia 5 d'octubre, va haver-hi treball previ, va haver-hi formularis, es va treballar. Per tant, aquest grup, he posat una nota a baix en el sentit que el que avui presento és un resum d'autor, perquè ja podeu entendre que les conclusions del grup van ser molt més extenses de les que ara diré, per tant que em perdonin els panelistes d'aquell grup perquè he fet un extracte. Els he passat perquè em diguessin l'ok, però això no vol dir que els 4 grups han estat encoratjats a que publiquin monogràfics de l'Observatori de manera que puguin desenvolupar les 4 idees. Molt bé. Primer, augmentar el pressupost de l'atenció primària tant en termes absoluts com relatius. Reajustar i transparentar els ajustaments de dispersió, pobresa i complexitat sanitària. Avui dia hi ha molts aspectes de la societat actual que s'escapen d'aquest indicador. Reorientar la part variable amb objectius que fomentin el valor de les pràctiques clíniques. D'altra banda, com ja s'ha fet amb els estàndards de qualitat diagnòstica i estàndards de qualitat assistencial, i on sabem fer-ho. Per tant, continuem amb aquesta línia. Incentivar, a través de la càpita, l'ampliació de la cartera de serveis més enllà de la bàsica. No posant parxes nous. És a dir, ara et dono els diners pel nutricionista. El que ens agradaria és que això es anés ampliant d'una manera més qualificada. Introduir incentius salarials d'acord amb les càrregues assistencials i la capacitat resolutiva. Incloure els prems i els proms com indicadors d'avaluació i fer-ho mitjançant la meva salut. Mentrestant no es pugui utilitzar el plaensa. Promoure l'autogestió dels equips d'atenció primària amb assumpció de riscos. I els panelistes van creure que aquesta recomanació era al marge de si els equips de primària eren de l'ICS o no eren de l'ICS. Introduir criteris d'incentivació a la idoneïtat i la capacitat resolutiva en el finançament dels CUAPs, ASIRs i PADES. Avui només són programes i punt. Finançar específicament l'atenció domiciliària de persones amb necessitats socials i sanitàries complexes, cosa que ja heu vist que és una de les nostres idees. A la llum de l'experiència amb el ComSalut, incentivar de manera clara, específica, la salut comunitària. ComSalut no es va dotar, però ara veiem que s'estimula la salut comunitària, però d'una manera, diríem, novament fragmentada. Donar indicis clars i un finançament clar. Crear comissions clíniques d'àmbit territorial per promoure el lideratge en xarxa i augmentar la capacitat de compra des de l'atenció primària. A Catalunya hem vist indicis d'alguna comissió d'aquestes territorial, però molt indicis. Però sí que, si veieu el document, ens hem fixat en Anglaterra, els CQCs, que són unes comissions clíniques que estan molt actives i aporten molt de valor. Generar pressupostos compartits amb els hospitals per a les proves diagnòstiques, desplegar el concepte de derivació màxima assumible amb finalitat d'incrementar la capacitat resolutiva dels equips de primària. Incentivar els programes transversals i la coordinació amb proveïdors, com per exemple la insuficiència cardíaca comunitària o les cures de nafres. És a dir, que quan hi ha un programa transversal, aquest sigui mirat amb especial carinyo pel CatSalut i sigui promocionat, que els que estan actuant en aquests programes no tinguin la sensació que estan en una ONG, sinó que estan en un programa d'innovació del qual el CatSalut se'n sent orgullós i ho financia. Específicament, vull dir. Molt bé. Pagament per procés als hospitals. Revisar i transparentar els IRE, jo penso que des del 96 que no revisen. Els IRR s'haurien d'ajustar per valor, resultats, i no només per complexitat. Estan aturats també des del 96 en complexitat. Està bé, però a més resultats.
La marginalitat s'hauria d'aplicar per desincentivar accessos i, per contra, combatre necessitats no cobertes. És a dir, donar aquest doble sentit a la marginalitat. Organitzar grups clínics a l'estil britànic, que ja ho he comentat abans, que val per primària i per hospital, de manera que permetin reordenar recursos amb sentit. Cercar estratègies de finançament que incentivin la coordinació dels processos clínics, com els bundle payments, que hem vist en diversos països. Hi ha molts països que ara estan posant diners en aquests exercicis, d'una manera més professional, com els anglesos, o d'una manera més aproximativa, com els americans. Però hi ha fórmules que les trobareu en el document. Per als pacients afectats dels problemes crònics més freqüents, seria recomanable establir un marc de pagament capitatiu amb transferència de riscos entre proveïdors i entre nivells assistencials. Aquí veiem que hi ha models teòrics que es poden desenvolupar i que podrien aportar molt valor. Incloure prems i proms com a indicadors d'avaluació i fer-ho mitjançant la meva salut, cosa que hem vist en primària. Desenvolupar, homologar i estabilitzar la comptabilitat analítica amb la finalitat no només acadèmica, sinó que ens permeti establir tarifes, preus, que estiguin basats en la realitat. Si els preus no estan basats en la realitat i les tarifes no ho estan, aleshores no permeten la gestió. Aquests grups clínics, si tinguessin preus de procés basats, insisteixo, en l'observació real, serien molt més efectius. L'actual pagament de les consultes externes, hospitals de dies, proves diagnòstiques i programes variats s'hauria d'anar reduint en la mesura que avancin els bundle payments, a la mesura que, com els anglesos, tinguem més processos, diríem, estandarditzats, amb un preu raonable. Fins i tot els anglesos tenen diverses tarifes en funció de que es compleixi les millors pràctiques o no. Aleshores, tota aquesta activitat de consultes d'hospitals de dia s'hauria d'incloure en aquests processos, de manera que progressivament aquest pagament que abans era per acte i ara és a pressupost o per programa vagi tenint un sentit de valor. En certes discrepàncies, el grup creu que no s'hauria d'anar a proves pilot, sinó que quan es tingui clara una idea, per exemple, s'hagi estabilitzat un procés, pot ser un procés, diríem, només d'un sol nivell, com l'hospital, o pot ser un procés transversal, quan s'hagi estabilitzat, aleshores provar-ho a tothom. No fer proves pilot. Tenim males experiències, no perquè les proves pilots no estiguin bé, sinó perquè tenen tendència a morir amb elles mateixes. És un tema probablement cultural, segurament. Deu ser que no som anglosaxons. Per poder introduir mesures de valor en el finançament, el grup creu que abans caldria dimensionar els recursos de cada territori a les necessitats reals. Aquí van sortir veus en el grup de treball que deien home, però és que quan revisem les regions, els territoris, veiem que l'oferta de recursos és molt diferent. Podríem, abans que res, fer una revisió crítica sobre aquesta distribució? Es recomana que la implementació del nou model de contractació es faci en canvis graduals a mig i llarg termini. Insisteixo, més que en proves pilot. Bé, el tercer taller era el de la complexitat sanitària i social i va determinar que aquest grup donava molta força a la nova agència, sense cap mena de dubtes. També veieu la composició del grup, no podia ser d'una altra manera, però vaja, estàvem tots molt encoratjats amb aquest tema, no ens vam voler mullar en quin sentit havia de tenir l'agència, perquè està ara, sembla que working in process, per tant, molta força i resultats aviat. Promoure el treball en equip multidisciplinari en base a l'avaluació integral i l'elaboració conjunta de plans individualitzats, la base de la vertebració del procés terapèutic. Aquesta és la clau. Aquests són els GRDs de la complexitat. Avaluació integral i pla individualitzat. Recordeu, els que ho sabeu, i si no us ho explico, que al Regne Unit hi ha un programa que es diu PHB, Personal Health Budget, que quan els equips de primària amb els serveis socials han elaborat, per un cas complex, han elaborat l'avaluació i el pla,
i tothom l'ha firmat, incloent el pacient i la família, aleshores el National Health Service els hi dona els dinerets. No tots. Aquells que fan falta perquè aquella pobra pacient intenti evitar anar massa a urgències. És a dir, aquest és el sentit d'aquesta aportació. Desenvolupar un model de finançament capitatiu, social i sanitari multiproveïdor que doni cobertura al treball integrat, és a dir, amb la mateixa línia que la primària, afegint-hi la complexitat. Ajustar la càpita d'acord amb diverses variables socials, per tant, aquí també aquest grup es va posar una miqueta al rebuf de la primària. Introduir una part variable d'incentius a base d'objectius assolits, com la desinstitucionalització, les hospitalitzacions potencialment evitables i els indicadors d'experiències dels pacients, prems i proms. Bé, el que veiem és que els països que han decidit anar en sèrio, quan han tingut experiències, com vam veure fa 4 o 5 anys, quan vam presentar el model de Burso, que a Holanda hi va venir George de Block, quan tu fas accions intenses, intensives a la comunitat amb pacients complexos, hi ha una manera molt ràpida d'avaluar, que és, aquestes persones, gràcies a la nostra acció, van menys a urgències, estan menys polimedicades, és a dir, hi ha indicadors molt ràpids, per tant, utilitzar-los ja, fer proves de totes les que s'estan fent a Catalunya avui, avaluar-les i veure quines estan aconseguint això. Anar amb temor a atendre el pacient complex a la comunitat no és efectiu. Tenir gestores de casos està bé, però no és suficient. S'ha d'anar amb intensitat i això val diners i això s'ha d'avaluar. Evitar hospitalitzacions val diners. Bé, en tot cas, aquest era... deixàveu, dissenyar incentivacions per als professionals i programes de respir per als cuidadors. Bé, aquest és un tema no menor, m'havia deixat jo, però no menor, com podeu entendre els que us hi dediqueu, sobretot. Bé, la prestació farmacèutica era el quart grup. Ja veieu també en el panell que aquí teníem primera categoria sobre el tema de l'ús racional del medicament. Va ser un grup molt prolífic. Jo els animo molt que converteixin totes les seves aportacions en un monogràfic, com he dit abans. Bé, en tot cas, he fet un extracte molt extracte del que ells han proposat, fer evolucionar els indicadors d'adequació dels tractaments crònics de l'atenció primària cap a resultats, és a dir, es dona per fet els que hi són, però ara ja no només de consum, sinó de resultats, introduint prems i proms, i, evidentment, millorar el suport tecnològic del registre de pacients i tractaments. Imputar la medicació hospitalària a pacients per incorporar aquesta informació a la comptabilitat analítica, conèixer els costos reals dels processos i ajustar tarifes realistes útils per a la gestió. És a dir, la medicació que es dona als pacients ingressats és una medicació que queda opaca. La coneixen a les plantes i la coneixen als hospitals, però el que es demana des d'aquest grup és que s'imputi a pacient i s'analitzi en funció del treball de procés, i això es transparenti. Elaborar una nova despesa màxima autoritzada per la medicació hospitalària d'ús ambulatori amb criteris poblacionals de prevalença de malalties. Aprofitar els programes transversals i les coordinacions entre proveïdors per introduir-hi la medicació en el bundle payment o en la càpita. Crear una autoritat avaluadora del medicament independent i virar el pes de l'avaluació ex ante cap a l'avaluació ex post. Aquest tema el grup li donava moltíssima importància, és a dir, la governança del... Bé, ells entenen, el grup, ara parlo, perquè he parlat molt amb ells després d'acabar el taller, ells entenen que el medicament no hauria de ser objecte ni tan sols que avui aparegui aquí, però és tan costós, és tan innovador, està implicant tant els pressupostos i té tanta efectivitat sobre els pacients, tot sumat, fa que requeriria una reflexió global sobre el medicament, una governança i una autoritat independent. Van dir que es podia dir aques, no s'hi van posar com seria, però sí que caldria. Generar una dinàmica participativa amb proveïdors, professionals i pacients per elaborar un nou marc avaluatiu més valuós. Molt bé, acabo. Torno als principis, després de tot el que he plantejat.
dels principis, en torno a refermant tots, però he remarcat el 4, que el model o les reformes que fem per anar cap a aquest model sigui creïble i tingui el suport de tots els actors del sector. Si no, no anirà. Serà com la càpita de fa uns anys. Que mostri el camí del valor i de la sostenibilitat a les organitzacions sanitàries. No totes hi són ni totes ho veuen igual, tothom té molt bones intencions, però presentar una cadena de valor com la que ha presentat el Toni Castells a l'altra taula aquest matí, això no està a l'abast de tothom. Per tant, s'ha de mostrar el camí. Les organitzacions sanitàries són sensibles en aquestes referències. Que combati la burocràcia innecessària i ponderi els costos de transacció. Bé, el que volem dir és que no només es combati l'actual, sinó que el nou que posem no n'afegeixi més. Que es basi en la confiança i en la rendició de comptes i no només en el control previ. Molt bé, jo acabo dient que els grups han demanat, sisplau, que es reactivi la central de resultats, que està aturada des del 2018, si algú em sent, i que es basi i que es reactivi en base al valor. També que hi hagi més línies per a la transformació digital, amb mecanismes de prova-error. Però acabo. En aquests moments el sentiment és que tenim molts models de finançament, tothom fa molts papers, tothom fa molta factura, però que al final el que acaba marcant és que tenim un sostre pressupostari, és a dir, a l'històric de l'any passat més noves accions. Tot això, com els 10 manaments, es resumeixen en 2. Històric més noves accions. I aquestes noves accions, els que es reparteixen, tenen cura que això es faci de la manera més equànime possible. Per tant, acabo amb una frase, cal una reversió planificada cap a un model basat en el valor, amb participació de tothom i amb una visió clara. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Com que les aportacions propositives, quan són tan denses com les que hem fet aquest matí i que venen, a més d'una feina de molta gent i, per tant, les proposicions són moltes, són difícils de pair. Jo estic convençut que molts dels que esteu avui a la sala deveu estar pensant que moltes de les coses que s'han fet segur que ja estem tots d'acord, però pair-les totes segurament necessita el seu temps. Per tant, les aportacions que ens ha fet el Jordi necessiten probablement una relectura amb molt més temps, però estem en el moment en què estem. I per fer aquesta relectura, el que sí podríem fer és que companys, experts, panelistes, ens ajudin, almenys des de la seva visió i des de la seva experiència, quantes d'aquestes proposicions, de quina manera i amb quins límits opinen que realment es podrien portar a la realitat. Perquè en el fons, com sempre, hem de discriminar entre el possible, el realitzable i el desitjable. I moltes vegades les distàncies entre aquestes tres categories és força més àmplia del que voldríem. En qualsevol cas, escoltem una mica el que els panelistes ens poden dir respecte a aquesta allau de proposicions, jo em sembla que tots ho hem vist molt clar, molt ben classificades, amb 4 apartats, i amb aquests estarem tots d'acord: l'àmbit de l'atenció primària, l'àmbit de l'atenció hospitalària, l'àmbit de l'atenció a la cronicitat i a la complexitat i, per la seva importància en el pressupost, l'atenció farmacèutica. Gemma, endavant. Molt bé. Bé, en primer lloc, bon dia a tothom. Moltes gràcies per haver-me convidat a estar avui en aquesta taula i sobretot moltes gràcies per mantenir la invitació, tot i els canvis circumstancials en l'estatus de cadascú, perquè la veritat és que em va fer gràcia quan em van dir home, més lliure que parlaràs. Ja vull. Aviam, jo estic bàsicament d'acord, sobretot amb els 10 principis que plantejava Jordi amb l'extracte del llibre i de l'estudi que vau fer, i a més crec que té moltíssim valor tal com s'ha fet, perquè algo que intuïtivament, des de qualsevol de les posicions dels que estem aquí, podríem dir, però si això ho hagués pogut dir jo, no? O si això s'entén molt bé, hi ha una feina ingent darrere
de donar-li aquest valor que té l'evidència científica, l'entorn acadèmic i l'entorn d'anàlisi realment d'experiències per dir no, és que això sabem que hi ha llocs on ha funcionat o sabem que si es prova i es fa d'aquesta manera té resultats. Per tant, agraïm molt el treball, agraïm molt les 10 conclusions i agraïm molt als 4 grups de treball, que és veritat que aquesta informació ens és més nova, encara que nosaltres ja la tinguéssim, però que és molt interessant per aprofundir-hi. Aquí ja no estic al 100% d'acord amb el que es planteja, però sí que és veritat que crec que hi ha molts elements a la reflexió. Què crec que falta aquí? A banda que jo pugui intentar donar una visió des del CatSalut o una visió des del món de la provisió que també puc fer alguna pinzellada. Crec que no estan analitzades les barreres en aquest document. És un document, com deia ara el Ramon, molt propositiu i des d'aquest punt de vista és molt engrescador, però és veritat que a l'hora de posar-ho en marxa, encara que sigui d'una manera progressiva, crec que tenim un seguit de barreres que és molt rellevant tenir-les identificades, saber quin pes té cadascuna d'elles i saber com es poden o no resoldre. Quan nosaltres encarrilem, després del període de la Covid, etc., el mapa estratègic del CatSalut, en la meva etapa com a directora, si recordeu, tenia 3 puntals molt fàcils de recordar. Un era l'accessibilitat, que era d'alguna manera la base, aquesta accessibilitat i aquesta qualitat. L'altre era les reordenacions i com impliques a tots els agents, ja sigui internivells o intranivells, perquè també pot ser reordenacions entre agents del mateix nivell, en un territori que, com tu també deies, és molt heterogeni i per tant les necessitats són molt diferents. I la tercera eren els sistemes de pagament, perquè és evident que la palanca per fer que això canviï són els sistemes de pagament i una remodelació en els sistemes de pagament que la conclusió a la que arribàvem era molt similar a la dels grups, de dir això, si hem d'esperar fer-ho del 0 al 100, passaran 10 anys, quan ho tinguem escrit ja no servirà de res. Per tant, hem d'anar fent passes i hem d'anar fent passes que ens orientin cap a aquesta voluntat de canvi. La visió dels proveïdors. Després ens parlaran la Roser i el José Augusto, però és que la visió dels proveïdors és una visió diferent a cada proveïdor. I d'això també n'hem de ser molt conscients, que quan parlem dels proveïdors tenim un teixit de prestació de serveis que és extremadament ric però extremadament divers. I aquesta riquesa i aquesta diversitat fa que la visió a cada un d'ells, quan tu els interpel·les de cara a plantejar canvis en el sistema de pagament i en els models, aquest acord que tu deies acceptat per tothom, tots l'acceptarem en un debat com el d'avui. Però quan després vagi el responsable de compra del CatSalut a determinat centre a dir-li, bueno, per cert, això tan maco que vas dir que sí, vol dir que aquest any et passarà això i que aquests diners es destinaran a aquesta altra cosa. És una feina ingent que hi hagi d'alguna manera aquest canvi cultural en el qual tots, defensant-nos cadascú de nosaltres com a proveïdors, torno a estar a la provisió i defensaré la meva institució a morir, però això ha d'anar alineat amb una defensa global de quin és el millor model pel sistema perquè és el que ofereix millors resultats en el ciutadà. I per tant, l'anàlisi d'aquests resultats i el treball en base al valor ha d'estar a la base de tot allò que fem. Barreres. Primera, l'estatu quo de cada un a l'hora de definir el que és la seva cartera de serveis, la seva població assignada, la seva manera de treballar, els seus professionals, els límits de la seva institució i qui pot entrar i qui pot sortir. Això és diferent, repeteixo, a cada proveïdor. Hi ha molta por a la pèrdua econòmica. Quan es planteja un canvi d'aquest tipus, almenys en les experiències que jo conec i una mica en el que estàvem treballant ara, és molt difícil posar-hi calés. I quan tu el que jugues és amb els calés que ja hi ha en el sistema i per tant a reconduir-los, no tothom guanya, algú guanya i algú perd. Per tant, seria molt rellevant disposar d'una capacitat, tu deies, s'acaben fent les noves accions. Sí, però poquetes, estem pobretones darrerament, tampoc no cal dir virgueries amb els pressupostos. Tots sabeu quina és l'evolució dels darrers anys, per més que hi hagin hagut els ingressos de la Covid. S'ha de fer un plantejament en el qual hauríem d'aconseguir una bossa econòmica que permetés també incentivar aquests canvis en els responsables de les entitats proveïdores, perquè si no serà molt difícil perquè no tothom hi guanyarà, uns guanyaran i uns perdran. Per tant, estaria bé aconseguir aquesta incentivació perquè si no la pèrdua econòmica és un fre. La pèrdua de l'autonomia també és un fre. La sensació de que algú et
I és feina del CatSalut, és feina dels que estan ara. Però la sensació que algú t'ordena, et planifica i et diu què has de fer, no sempre és ben rebudor, no sempre és fàcil. Per tant, aquí hi ha una altra barrera. Les dificultats d'entesa entre proveïdors. S'han deixat a l'abast dels proveïdors el concepte de feu aliances estratègiques, posa't d'acord amb aquell, estaria molt bé que parlissis amb aquell altre, però això ha generat un històric que en alguns casos ha estat positiu i en d'altres ha estat negatiu, i que segurament caldria una capa superior que aquestes aliances estratègiques les promovés amb aquesta base que dèiem de la reordenació per aconseguir aquesta millor tensió. Hi ha molta dificultat a l'hora de treballar amb alguna cosa que és un puntal bàsic que ha anat sortint, que són els sistemes d'informació. Els sistemes d'informació per a una transformació d'aquest tipus, ara no parlo del pagament, parlo realment d'anar a treballar amb resultats i amb aportació de valor, han de ser molt potents, han de canviar molt de tal com estan muntats ara, tant en les organitzacions com en l'administració, i a més han de tenir una adaptabilitat a cada circumstància i a cada procés i a cada prem que els fan superespecífics i que aquí també cal una inversió molt rellevant a nivell de sistema, s'està treballant, i també a nivell de cada proveïdor, i també s'està treballant, però estem lluny. Els sistemes d'informació que calen per fer aquest model són brutals. La burocràcia que tenim en aquests moments, desmuntar-la, escoplo i martillo, i anar tirant enrere tot un seguit de processos i procediments que ens ocupen i ens preocupen i que a l'hora de la veritat no aporten cap valor, és molt difícil. És molt difícil perquè des d'aquest punt de vista l'administració i la funció pública no va menys, va més. I per tant, qualsevol procediment que intentem en aquest camp ens costa i ens costa molt perquè hem d'anar passant etapes que dius, aquestes 6 etapes que acabo de passar i que he trigat un any és que no em calia passar-ne cap. O sigui, què he fet, què he guanyat, quin valor he portat? Cap. Hi ha moltíssima burocràcia i s'ha d'anar desmuntant. Ens manca aquesta cultura sistèmica que deia abans i a més les urgències del dia a dia ens donen poc joc. Sí que hi ha institucions que innoven i que tenen molt clar com aparten unes persones, uns professionals, un entorn i d'alguna manera els dediquen a pensar i aquest pensar després reverteix en benefici de la institució o del sistema. Però tampoc és una política 100% i és una política que hi ha institucions que senzillament no s'ho poden permetre en aquests moments o no ho han prioritzat anteriorment i per tant ara els hi costa molt fer-ho. Això és una altra de les barreres que genera que la gent digui no tinc temps ara per pensar aquestes coses, si el que he de fer és més altes o resoldre això, no arribo amb la marginalitat o he de pagar a final de mes. Per tant, això també és molt important. La fragmentació que tenim és brutal en el sistema sanitari i, com heu dit molt bé, en els sistemes de pagament, i aquesta fragmentació del sistema i del sistema de pagament diu, doncs ves tirant per aquí i no, i aquí hi ha una gran feina d'integració i després la gran variabilitat que hi ha entre els centres, entre els proveïdors, fins i tot a la mateixa administració, en el mateix CatSalut, a l'hora de com abordes això. S'han començat a fer passes, jo crec que realment aquests pilars que hi havia en el pla estratègic, si tornem al principi, són intuïtivament bons. Jo crec que l'equip continuarà amb aquesta línia amb les aportacions dels nous dirigents, però jo realment espero que aquest procés es pugui anar tirant endavant perquè crec que estem en un moment en què és imprescindible. Oportunitats o facilitadors que tenim en aquests moments. Jo crec que tenim acord en la teoria, crec que realment va molt bé tenir aquestes bases científiques i fer congressos com el d'ara, on d'alguna manera assumim que el que no podem fer és sortir per la porta i dir no, és que el millor és anar pagant altes, o el millor és no. Ja hem acordat, estem molts aquí, són 870 persones, no discutim ja sobre alguna cosa que pensem que és intrínsecament bo i crec que per tant això, haver-ho explicitat ens ha d'anar bé de cara a futur. Crec que l'agència integrada sanitària i social ha de servir també com un impuls molt rellevant a fer aquest canvi, sobretot en l'àmbit, evidentment, de la cronicitat i la complexitat, però crec que pot anar més enllà. Crec que tenim una altra oportunitat. El model actual està esgotat. És a dir, seguir com anem ara, estem fent passes enrere. O el canviem o assumim que anem a pressupost. Però si no, ja no tenim més cartes per jugar. Hi ha una necessitat molt evident per la ciutadania de que hi hagi un canvi en la manera en com prestem els serveis i per tant aquest pas a una prestació de serveis amb un valor afegit crec que és molt, molt rellevant.
I després hi ha una altra cosa que és una cosa que ens fa molt mal, però que hauríem de saber aprofitar-la per integrar-la com a part del canvi. Tenim una crisi de professionals, no ha sortit encara avui, però si seguim treballant com fins ara, no podem. O sigui, no es pot seguir treballant com fins ara i fer les coses com les fèiem fins ara perquè no tenim els professionals per fer-les. Llavors, en vez de plorar i dir com que no tinc els professionals he de tancar una planta, ho he de deixar d'operar, aprofitem-los i integrem els professionals que tenim i al posar en valor la tasca d'aquests professionals en el millor lloc i en el millor moment, integrem-ho com a part d'aquesta equació de canvi, perquè crec que al final pot ser una cosa que ens serveixi també com a palanca si realment deixem de plorar i de pensar que el que passa és que no tenim professionals, que no, per seguir com fins ara no en tenim. Jo crec que hi ha moltíssima feina a fer, és una passada, és un projecte brutal abordar-lo des de la punta partida del valor arribant fins als sistemes de pagament i jo només dic que me'l creia i me'l crec i que engresco a tothom a que s'apunti en aquest carro perquè crec que és el millor que ens pot passar en el sistema. Gràcies. Molt bé, Gemma, gràcies. Queda paraula a la Roser. Fixem-nos amb el rellotge que tenim al davant, hauríem de deixar uns 10 minuts al final. Endavant, Roser. Bé, en primer lloc, felicitar i agrair posar el tema dels sistemes de pagament i la seva evolució de la compra per valor a l'agenda una altra vegada, no? I felicitar tots els experts que han participat en l'informe, els que han participat en els tallers i també en totes les experiències que he vist a la sessió anterior. He sortit una mica neguitosa en el sentit que eren experiències excel·lents, sobretot en l'àmbit micro, en l'àmbit de la gestió clínica, i em sembla que on tenim el repte i el compromís d'avançar és en el part macro i el part meso. Ull, no generem frustracions. La part micro ho està fent bé. I a la part meso i la part macro, de vegades més que actuar de palanques, estem actuant amb unes certes resistències. Crec que és important també posar aquest tema en l'agenda perquè posa en valor els instruments que té el model sanitari català. El model sanitari català té uns instruments que no tenen altres sistemes nacionals de salut, l'acreditació, la planificació, el sistema de contractació, l'avaluació, la central de resultats. Per tant, des d'aquest punt de vista, no malmetem aquest model que té aquests instruments que ens permet ser referents d'un nou model de gestió de serveis públics. I d'altra banda, ho diu l'informe, el sistema de contractació també ha d'innovar perquè ha de ser l'instrument dels canvis transformacionals que hem de fer. Per tant, no podem fer tots els canvis transformacionals que diu, per exemple, el Pla de Salut, si no canviem o innovem amb els sistemes de pagament i de contractació. Més que replicar, perquè és impossible replicar tots els experts que han fet un informe excel·lent, només és aportar alguns elements de visió, de reflexió. Un és que l'estudi comença parlant de les regles de joc per ajustar la relació entre autoritat sanitària i proveïdors i parla del sistema de contractació, finançament i avaluació. I aquí n'afegiria un de primer, el primer de tot, que és la primera regla del joc, el full de ruta, el mapa i la cartera de serveis per a desplegar les noves polítiques de salut. Som un gran país petit i s'ha de fer amb una mirada sistèmica, per tant hem de saber quin és el mapa i la cartera de serveis de referència, el full de ruta, i aquí sí que faria una crida a la necessitat d'aproximar les estratègies entre el Departament de Salut i el CatSalut, posant en una Thermomix tots els plans directors i programes per poder oferir un escenari de reordenació que orienti les estratègies a les organitzacions, traslladant els documents d'intencions en cartera de serveis a contractar. Per tant, jo sí que hi afegiria aquest element que orientar un canvi en el sistema de contractació requereix tenir clar el full de ruta i, per tant, és l'oportunitat també de posar en valor aquest element. El segon és que jo crec que hi ha un element que ens pot permetre superar les resistències, que són moltes, jo també m'he centrat una mica, he fet una autocrítica també en aquest sentit, és que el canvi transformacional més important és orientar el sistema de contractació a l'objectiu de la integració assistencial, el que en diem el model d'atenció centrat a la persona. Aquesta és la finalitat de la innovació i del canvi en el sistema de contractació. Això ens obliga a reorganitzar-nos en funció del que necessita la persona i la seva continuïtat assistencial i la seva mirada 360 graus sanitària i social. Ara no és aquí, no és així. La gent s'ha d'adaptar com ens hem organitzat. Nosaltres no ens organitzem en funció del que necessita la persona. Per tant,
Aquest és un element de canvi important en la innovació del sistema de contractació. El mateix informe, i ho ha comentat el Jordi, deia: recomanem un model d'assignació de recursos dels sistemes sanitaris que tingui per objectiu el finançament de la preservació i millora de la salut poblacional i individual i que eviti o inclús penalitzi la fragmentació i el consum inapropat de serveis. I això, en aquests moments, partim d'un sistema de pagament hospital centrista, organització centrista, nivells centrista, i això ho diu un informe que està acabant de tancar el Cercle de Salut, que ha encarregat en el Ortun, l'Ircar Maneu i la Rosa Urbanos, i comenta aquests elements. Tenim un sistema de pagament que té aquests 3 elements de centrisme, i si compartim aquest propòsit d'anar cap a la integració assistencial, cal evolucionar un sistema que superi tota aquesta fragmentació, que permeti activar en cada moment el dispositiu més idoni, encara que no sigui el de la nostra entitat. I no oblidem en aquests elements l'atenció intermèdia i la salut mental, no com una cartera annexa o suplementària, sinó com una cartera essencial de valor. Dic perquè en els tallers s'ha parlat del tema de l'atenció primària, de l'atenció hospitalària i de la interacció sanitària i social. Jo vull entendre que és que el sistema de pagament sociosanitari i de salut mental està tan complicat que probablement no ens hem atrevit a fer algun taller d'aquests 2 sistemes de pagament, però l'atenció intermèdia i l'atenció a la salut mental, precisament amb el canvi en el perfil de les persones, tenen tant o més pes que també l'atenció hospitalària i l'atenció primària. I també comparteixo el que comentava la Gemma, també és una oportunitat a la futura Agència d'Integració Social i Sanitària, perquè si tenim aquest objectiu no hauríem de dubtar amb les funcions d'aquesta agència, que hauria de fer un pas més, que és avançar també en la contractació conjunta d'aquests serveis. Fins aquí solament tots estaríem d'acord que aquest és l'objectiu. Llavors, algunes incongruències o limitacions, fent també una mica d'autocrítica. Estem disposats a evolucionar cap a un sistema d'assignació territorial de recursos en base poblacional associat al compliment d'uns objectius de resolució, o volem preservar el nostre contracte maximitzant la nostra facturació i deixem de jugar quan la reassignació de recursos no ve cap a casa? Sabrem passar de parlar del meu contracte al nostre contracte? Aquests són elements d'autoreflexió que sí que ens hem de fer, perquè aquests a vegades són aquests elements tan primaris que posen limitacions a aquests elements de canvi. Com podem fer compatible un sistema de contractació en base poblacional amb un sistema de contractació que reculli l'especificitat i la complexitat de cada una de les línies? Tenim el lideratge i el coneixement per optimitzar el valor dels instruments de planificació i compra que tenim? Aquí seria bo segurament trobar un espai d'expertesa compartit i estable per afrontar aquest canvi. Aquest tema de sistemes de pagament no té sentit. L'administració per una banda, els proveïdors per una altra, la ciència per una altra. I a més, davant els canvis successius, de vegades en els lideratges de les organitzacions, seria bo promoure un espai estable on hi estiguéssim tots representats amb un full de ruta i amb uns objectius concrets en aquest tema. Limitacions. Dins del Siscat tenim 2 models de contractació i pagament, simplificant molt, a l'ICS i al sector concertat. Segurament a l'ICS hauria de tenir les eines del sector concertat, per tant no és que faci algun judici de valor, però tenim la realitat, tenim 2 models de contractació diferents dintre d'un territori, dintre d'un conjunt de proveïdors. Per tant, la necessitat d'anar harmonitzant regles de joc és molt important, si no volem que això afecti l'equitat en la capacitat de resolució de problemes en funció de l'estructura de provisió en els territoris. També tenim una altra limitació. Per orientar-nos un sistema a resultats, cal dotar les organitzacions de capacitats de gestió. I aquí tenim en l'àmbit de les empreses públiques i consorcis fonamentalment, que de vegades tenen limitacions per tindre flexibilitat i poder optimitzar els recursos per aconseguir aquests resultats i aquests objectius. I sovint, per mantenir la unitat de sector, ens autolimitem tots, perdent les potencialitats del nostre model. Ara imaginem que tenim clar que el sistema d'assignació de recursos i que el compartim. Crec que també cal garantir elements bàsics a qualsevol sistema de pagament i de finançament. La suficiència, l'equitat i la justícia
i incentivar els objectius i resultats en el servei i optimitzar els recursos, no inflacionar-los. Per tant, quan parlem de sistemes d'assignació i canvis en els sistemes de pagament, no podem deixar de parlar també de 3 factors, no? El preu, la quantitat i el factor transformació. El preu és important perquè garanteix la suficiència. És important monitoritzar els costos. Això no vol dir que volem que ens comprin per costos, però és important monitoritzar els costos per orientar que les tarifes siguin suficients. Quin és el model d'evolució d'aquests preus i quins abordatges singulars fem de temes com les inversions, que hi ha diferents titularitats jurídiques, amb diferents règims patrimonials i el finançament de les inversions és molt diferent i tot ho tenim dintre de la tarifa. Per tant, el que és el preu, per tant, la referència amb els costos i el sistema de construcció i evolució d'aquesta tarifa és un element que no podem obviar, encara que parlem dels models d'assignació territorial i capitativa. L'altre és la quantitat, el què, el quan, de quanto i a on. Per tant, quina és la cartera de serveis i quins són els nivells d'accessibilitat territorial que en aquell full de ruta que deia al principi posem sobre la taula. I l'altre, la T de transformació. Sempre és bo que en el sistema de contractació, a part del preu i la quantitat, hi hagi un factor incentivador de canvis, innovacions, transformacions. I si a més, com deia la Gemma, hi podem incorporar algun recurs que pugui facilitar aquests elements de reordenacions, com en el seu moment es va fer amb el pla de reordenació hospitalària, doncs aquest també seria un element positiu. I finalment, algunes altres potencialitats d'aquesta aposta que estem tornant a posar sobre la taula i sobre l'agenda. Aprofitem per alinear objectius de l'administració, les organitzacions, els professionals de la gestió clínica i el territori amb el treball en xarxa. Ha de ser una oportunitat per aconseguir aquesta alineació d'objectius. Una altra oportunitat, des de la transparència dels resultats que diem que ens volem orientar, legitimem l'aportació de valor del model sanitari català i superem les demagògies. Això no va de titularitats, va de bona o mala gestió. I el lema de la Societat Catalana de Gestió Sanitària precisament és aquest, la gestió importa. Utilitzem aquest element d'orientar-nos a resultats per ajudar a superar aquestes demagògies. I per això hem de recuperar el valor de la central de resultats, ho comentava el Jordi i el Ramon, i solament hem de fer un pas més, que s'incorpori a la política d'incentius i a la presa de decisions. Si anem publicant resultats com una finalitat en si mateixa, però un resultat que no evoluciona positivament, no té cap impacte en la contractació, en el sistema d'incentius, hem convertit la central de resultats en una finalitat en si mateixa, no com un element incentivador. Per tant, incorporar la central de resultats en la política d'incentius en la presa de decisions, la pròpia central de resultats avançar també en resultats de resolució poblacional i territorial i no només per línies, i que permeti avaluar no només els resultats de les organitzacions, sinó també els resultats del model d'assignació de recursos del Servei Català de la Salut. I més enllà de la central de resultats, preguntar-nos també si realment volem avançar cap on naix de veritat, tant el CatSalut com els proveïdors, una agència independent. El tema independent queda molt maco, però en el moment que, i en la història s'ha vist, que l'agència ha tingut un cert pes, s'han posat obstacles per intentar que tingués algun propòsit a més. I l'estudi, en el resum executiu, diu hem d'evolucionar cap a un sistema de salut basat en valor requereix, primer, aclarir què s'entén per valor i disposar de la capacitat d'avaluar-lo. I, en segon lloc, tenir l'audàcia de desplegar estratègies apropiades, entre les que destaquen les reformes dels marcs avaluatius i dels sistemes de pagament dels serveis sanitaris. Per tant, totalment d'acord en que, com diu l'estudi, els canvis han de ser progressius i factibles, aprenent dels èxits i dels errors d'experiències anteriors. Però fins que no concretem i no donem resposta a aquelles preguntes que deia abans, quan deixarem de parlar del meu contracte pel nostre contracte, fins que no concretem i passem del relat a l'acció, no sabrem realment si estem disposats a avançar en fets en les propostes que recull aquest estudi. Tenim el model, tenim el coneixement, tenim les eines, compartim el propòsit. Hem d'aprofitar per tornar una altra vegada tots plegats a ser referents d'aquest canvi en el sistema de contractació i, sobretot, no defraudem les experiències de la micro i de la gestió clínica, perquè estan avançant a la meso i a la macro. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, Roser. Excel·lent resum al final. José Augusto, endavant. Bon dia, gràcies. Ramon, molt bon dia a tots. Ara intentaré no repetir-me, perquè la majoria de temes us comparteixo amb els que ha comentat la Gemma abans i la Roser. Jo m'estava fent una pregunta arran d'aquest document, que per cert jo ja estic esperant la versió 2.0, perquè em sembla que és d'un valor enorme, aquest document de contractació basada en valor. M'estava fent una pregunta i és que, a més us la llenço així directament. Aquí algú realment vol canviar el sistema per millorar-lo molt? Perquè jo crec que aquest és el gran canvi. En els últims 20 anys, si us fixeu, els avenços que hem fet des del punt de vista clínic, en oncologia, en cardiologia, en geriatria, són tremendos, tremendos. Han canviat el paradigma del tractament de moltes malalties. Quants canvis reals hem fet nosaltres en la provisió de serveis? Tan tremendos. O continuem, posant capes a la seva, no? Ara resulta que s'ha avançat tant en el tractament de la insuficiència cardíaca que tenim hospitals de dies dedicats a insuficiència cardíaca sistòlica aïllada. I dius, escolta, això és una capa més. Hem fet un canvi real en la provisió del servei a aquests malalts que pugui radicalment transformar la nostra institució? Jo crec que aquesta és la gran pregunta i la gran reflexió. I en aquest context, jo crec que la manera d'impulsar canvis, que poden ser canvis transformadors en el sistema sanitari, una de les eines, una de les palanques, és el sistema de pagament. I precisament és el sistema de pagament basat en valor. Ara bé, no és l'única. Això és una cosa que hem de dir i hem de dir-lo amb la veu molt alta. No és l'única. Primer de tot hem de començar a repensar el sistema d'una altra manera. Jo crec que el primer pas és dir, escolta, nosaltres el que estem fent és atendre pacients i per tant hem d'organitzar tot el sistema en funció del pacient i de la patologia que hem de tractar. I això no vol dir que la micro no s'estigui avançant, això vol dir que la micro ha d'entrar en la meso, que és el que han fet els anglesos en les Clinical Commissioning Groups. És a dir, una part important del pagament, del finançament i de la planificació de serveis depèn del clínic, que és el que sap la malaltia, que és el que sap trobar el valor, que és el que sap dir quin és el resultat d'aquella malalt en aquest cas concret. I per tant jo crec que aquí ja tenim un primer pas que donar, que és dir, escolta, és que hem d'incorporar els clínics perquè ens ajuden a organitzar l'atenció. Segon, perquè ens ajuden a buscar el valor. Quin és el valor real d'una intervenció a una persona de 88 anys que té una fractura de maluc? Quin és el valor real? És el que estem mirant ara, que és la infecció peroperatòria, o l'estada mitjana, o el reingrés, o és que torni a caminar a casa seva? I això ens ha d'ajudar el clínic. Nosaltres des de la gestió tenim moltes més dificultats perquè estem més enfeinats en el dia a dia. Això seria un segon pas important a donar. El tercer, evidentment, sistemes de pagament basats en valor, on en entorns territorials on el valor se posi allà on està. I això, el CatSalut ha començat a fer reorganitzacions territorials, això és molt important. Per què? Perquè n'hi ha hospitals que en determinades patologies tenen més valors que altres. I n'hi ha serveis que en determinades patologies tenen més valors que les altres. I si fas pagament basat en valors, hauràs d'incentivar el que els fan millor. I això també és una eina molt important de retransformació radical del sistema. I per últim, evidentment, sistemes d'informació. És impossible fer-lo sense saber mesurar correctament el valor, fer seguiment, mirar quant costa, etc. Però aquests 5 pilars són molt importants, un dels quals és el de sistemes de pagament basats en valor. Ara bé, serem capaços de posar-los de forma molt tímida si no som capaços d'acompanyar-los dels altres 4 pilars. Jo crec que això és un tema de concepte important. Podem fer petits intentos de payment for results, que ja ho tenim, per cert, en el 5% variable dels contractes, però són petits intentos. Per què? Perquè el que hem de fer és canviar la manera de veure el sistema. Per cert, un dels grans popes que introdueix el pagament per resultats o per valors en el sistema sanitari, que és Michael Porter,
escriu un llibre que referencia en aquest document de la Societat Catalana de Gestió Sanitària, que és una bíblia del canvi del model d'atenció, i parla, el llibre es diu Redefining Healthcare. Creating, crec que és Value-Based Competition on Results. Mira una cosa, competición y resultados, que es otro tema que hay que poner encima de la mesa. Por lo tanto, no es solo organizar la atención, no es solo mirar el valor, y aquí nos ayudan los clínicos, no es solo hacerlo territorialmente y donde mejor se puede hacer cada cosa, sino que además hay que pasar a establecer un sistema de competición. I això és molt important. Nosaltres, en quin sistema estem en aquest moment? El sistema sanitari català, hi ha molts sistemes sanitaris de tot el món occidental. En un sistema de competició suma zero. Y un sistema de competició suma cero, que eso lo saben molt bé los economistas y los que es dedican a teoria de jocs, és un sistema en el qual té dos cares. Si en una cara guanyes, guanyes el que l'altra cara perd. I així estem, en el sistema. Tenim un pressupost topat, aquest senyor lo fa molt bé, aquest lo fa molt malament, si l'incentivem una mica aquest, és perquè le fem perdre aquest. Però no incentivem de forma radical el canvi. I això és un tema molt important. Hem d'introduir-lo, clar, lo hem d'introduir sota el paraigües del CatSalut i del Departament de Salut, clar, perquè nosaltres som un sistema públic, evidentment, però hem d'introduir la competició si volem que això avanci i hem de potenciar els millors en cada aspecte de lo que estan tractant. I això són temes de valentia política i també de valentia gestora, no? Un element més que hem d'afegir al sistema de pagament. Si no, no funcionarà el sistema de pagament. I luego, aquesta competició ha de ser basada en què? En valor. Què ha de comprar el sistema de pagament? Valor. No ha de comprar volum. Nosaltres comprem volum, bueno, nos preocupa tant comprar volum que fins i tot tenim marginals, perquè al final que ja no comprem més, no? Ara, hem de passar a comprar volum. Per cert, hem de fer la compra de volum en un territori en diferents proveïdors i que cada proveïdor faci el que millor sap fer. Tema també molt important, que el CatSalut i el Departament, si se posen en aquesta línia, feina tindran, que les ajudarem tot el possible, evidentment. I per últim, el que és innovador i disruptiu s'ha de finançar directament. Aquí no podem estar fent les disquisicions que estem fent de que la innovació no se finança. Escolti una cosa. A veure aquí, aquest tractament quirúrgic, aquest tractament farmacèutic, és un tractament que realment millora la mortalitat, que millora la situació funcional, ja està, sense dubte, immediatament finançat. Per tant, els sistemes de pagament hem de fer un canvi molt important aquí, en les nostres maneres de veure el món, en el nostre paradigma mental. Jo ara, quan estava mirant el document, que insisteixo que és un document magnífic, dic, vaig a fer un exercici, que és mirar de les recomanacions dels grups de treball, quines han fet recomanacions basats realment en valor. No? Per exemple, el de primària diu, necessito més pressupost. Bueno, escolta'm, això no està basat en valor. Aquesta no compta. I mireu, lo dic per el nostre paradigma, del grup, això lo faig per mantenir l'expectativa, l'expectança. Del grup d'atenció primària, no basades en, fa 13 recomanacions, 13 peticions, de les 13, no basades en valor, està la 1, la 2, la 4, la 5, la 7, la 8, la 9, la 11 i la 12, és a dir, 9. El 69%. De la d'hospitals, la 1, la 7, la 8, la 9 i la 10. 5 de 10, el 50%. De complexitat sanitària i social, el 50%, i de prestació farmacèutica, aquí no, aquí estan superorientats a valor, perquè probablement han començat molt a treballar els esquemes de pagament per resultats, el seguiment dels pacients en la RPT, etc. Mireu-vos que no és una crítica, és simplement dir, és molt complicat introduir sistemes molt importants que canviaran la manera de fer, com és el pagament basat en valor, si no comencem per alguna cosa que és més fàcil, que és més proper, a més és més íntim, que és canviar-nos a nosaltres mateixos la manera de veure aquest sistema. I això és un tema que jo crec que hem de posar al damunt de la taula, perquè si no serà una altra vegada frustració. I després un altre tema molt important. Jo crec que aquí a Catalunya tenim un punt de partida fantàstic per introduir i per fer el canvi. El de sistemes de pagament basats en valor és molt fàcil. N'hi ha poquíssims sistemes sanitaris públics al món que tinguin una part
del finançament basat en un percentatge de variable, un 5% en primària, sociosanitària, salut mental, l'1% en aguts, un percentatge també de risc en atenció farmacèutica, poquíssims. Això no és una cosa habitual al món, molt pocs. Per tant, tenim un punt de partida molt important, que no hem d'oblidar mai, aquest punt de partida. Per cert, també tenim una part important feta de la territorialització i de la incorporació de clínics a preses de decisions en gestió. Això també ho tenim aquí a Catalunya. Però és important no perdre de vista que això és molt complicat. És molt complicat, s'ha de fer de forma decidida i esperar resultats a mig i llarg termini. Mireu, en aquest document de primària se parla de los models de PACE, models d'integració sanitària i social, els Program of All Inclusive Care of the Elderly, que són unitats on persones que tenen necessitats sanitàries i socials amb una càpita social i sanitària reben tractament ambulatori. Jo ahir vaig dir, escolta, quants PACE n'hi ha instal·lats als Estats Units? Anem a mirar-lo. Si lo mires, n'hi ha 144 en 30 estats, que gestionen 276 centres. Això són dades d'ahir. Si jo extrapolo la població amb dependència d'Estats Units a Catalunya, sabeu quants PACE tindria que construir aquí? 3. Mireu que un PACE normalment fa el seguiment d'entre 100, 125 i 400 malalts, o persones amb dependència i malaltia. Per tant, absolutament insuficient. Què vol dir? Que és molt complicat instaurar aquest sistema d'organització de serveis i de finançament. Per tant, hem de tenir paciència i perseverància per poder fer el canvi. Això és un exemple. Això mateix ho podem trobar, per exemple, en un altre exemple, i ja acabo ràpidament, que diu també aquest llibre, que a mi m'agrada molt, que és l'exemple de la tarifa de millor pràctica, la Best Practice Tariff, que utilitzen els anglesos, que la utilitzen ja en 21 patologies, i jo he revisat l'última publicada fa pocs dies, de la fractura de maluc. Sabeu que la Best Practice Tariff el que fa és finançar molt millor els hospitals que ho fan millor. Poca broma, fins a un 40% més de finançament respecte al que ho fa millor. Per tant, això són estímuls reals al canvi. I jo vaig dir, escolta, vaig a mirar aquesta tarifa a veure quants seguiments fan de resultats en la tarifa. I dius, com paguem la tarifa de millor pràctica en fractura de maluc al Regne Unit? La paguen sempre i quan la persona que hagi arribat a una fractura de caderes a urgències estigui intervinguda en menys de 36 hores. Això és el resultat, això és procés. L'hagi visitat un geriatra en més de 72 hores. Procés. Hagi tingut una valoració prèvia de caigudes, salut òssea i risc de caigudes. Prèvia, procés. Hagi tingut una valoració de situació mental. Procés. Hagi tingut una situació de valoració nutricional prèvia, procés, i un fisioterapeuta l'hagi valorat el dia de la intervenció o el dia següent, procés. O sigui, fins i tot, sistemes sanitaris que han començat fa anys a introduir sistemes de pagament basant en valor i que estan introduint de forma activa al clínic en la presa de decisions de com financem un sistema sanitari, fins i tot continuen anclats en mesures més fàcils i menys disruptives que les que realment acaben tocant el valor del resultat. De manera que era simplement el que volia compartir amb vosaltres. Jo crec que és possible, jo crec que tenim una molt bona base en Catalunya per poder-lo fer, però hem de partir de fer aquesta reflexió interna real nostra, de dir, escolta, mira, que és com la que fa un senyor quan comença a fer esport, o que ha canviat radicalment la seva vida, o quan comença a perdre pes, o quan comença a canviar d'hàbits, de dir, escolta, realment vull canviar o no vull canviar? Perquè si no volem canviar, doncs tindrem discrets avenços en el sistema de pagament per resultats. Gràcies. Jordi, alguna contrarèplica al que hem sentit? Vols fer algun comentari? Jo puc estendre... Em sembla que no. Bé, jo penso que els grups de treball han expressat una miqueta... Jo penso que heu captat molt bé les idees, no? Vull dir, no és una llista de desitjos, sinó que és una proposta per avançar cap al valor que està estructurada i que obre oportunitats. És evident que la Gemma ens ha explicat les barreres i les palanques, però que hi són
tots els sistemes, com deia el José Augusto, els tenen. També és evident el que deia la Roser, que detectem que a la micro hi ha experiències magnífiques. Home, jo sí que m'agradaria que el CatSalut, de la manera més ràpida possible, donés signes, no? Donés signes de, per exemple, desburocratització de feines de facturació que no serveixen per res, no? Donés signes de començar a fer algun pagament per procés, donés signes de avaluar i finançar la complexitat i que l'agència tirés endavant, donés signes d'estabilitzar la salut comunitària, és a dir, alguns elements que farien pensar que, tot i que és molt difícil, tots els països del món estan patint molt amb aquest tema, és evident, però que nosaltres també avancem, com d'altra banda fan també el que poden a Holanda, al Regne Unit, als Estats Units, tothom intenta fer coses. Vull dir, jo penso que hauríem d'incentivar a l'administració, ajudar a que fos possible avançar en aquesta línia. Escolta'm, la majoria de les preguntes que ens han entrat mentre anàveu parlant, i que m'ho carregaré encara, doncs les hem anat responent. Per tant, n'hi ha una al final que la presenta el Manel del Castillo, que està aquí sentat al davant, i que, en tot cas, creieu que hi hauria alguna mesura per a premiar aquelles organitzacions que d'alguna manera sí incentiven el canvi? Per exemple, hi ha una cosa que és òbvia, la cultura d'avaluació de les organitzacions és imprescindible per abordar un canvi en el sistema de finançament, perquè precisament per la pròpia avaluació de tots, i no m'aturo en cap camp en definitiva, en tots els camps, és evident que els propis professionals han de demostrar que els resultats són els que són perquè això es pugui reflectir en el sistema de pagament. Aquelles organitzacions que en un moment determinat aporten canvis i segurament demostren que sí tenen capacitat de fer-ho, podrien ser premiades, per exemple, cosa que això moltes vegades no fem. Clar, diagnòstic ja l'hem fet tot, i és veritat. Aplicar la terapèutica és molt difícil. Com podríem, d'alguna manera, si creieu que això podria ser possible, que el sistema de pagament reconegués aquelles organitzacions que, com a mínim, sí estan mirant el futur per fer les coses d'una altra manera? Jo, Ramon, mira... Et sent, t'obriran el micro. Seré ràpid. Jo crec que se les ha de premiar de forma clara incentivant-les econòmicament. És a dir, pagament per valor, què és? Pagament per valor és fer aquelles activitats i pagar-les més que aporten valor, deixar de fer aquelles que no aporten valor i en l'intercanvi d'aquelles que aporten valor el que s'ha de fer és, diguem, els estalvis, repartir-los entre el proveïdor, el pagador, el CatSalut en aquest moment i aquella entitat, de forma clara. I establir de forma clara, regulada pel CatSalut i el departament, torno a dir-lo, que esto no és un mercat privat, de forma clara, en les àrees territorials de referència hi ha gent que fa millor les coses. I la gent que fa millor les coses ha de tenir un incentiu important que és econòmic per continuar invertint en sistema públic, en continuar fent-les millor i remarcar-les i aportar més valor. És que jo ho veig de forma clara. Una altra cosa és com ho fem, que això ens donaria una tarda de discussió com a mínim. Jo crec que aquí l'important és conèixer molt bé les regles del joc, per ser justos i també equitatius amb els sistemes de finançament. Perquè una cosa és posar un factor amb uns recursos addicionals que incentivi aquelles entitats que generen innovacions en el marc del pla de salut o en el marc de la compra per resultats, i l'altre és realment que en la prestació central del servei que t'encomanen orientis a l'aportació de valor no només en temes de resultats, sinó també des del punt de vista d'optimitzar els recursos i no inflacionar-los. Ho dic les regles del joc perquè hi ha un concepte que és molt important en aquests moments i que, repetim, que és el tema, estem en un moment que es requereix una prudència solidària transformadora. Quan diem prudència, ull, no venen escenaris de fer salts en endavant i que algú passarà a pagar. Per tant, prudència. Solidària vol dir que si tu fas un salt endavant, algú altre rebrà, perquè els recursos són d'allà mateix. I si fas un salt endavant, després has d'anar finançant la despesa corrent dels que fan salts endavant que no aporten valor, ull. I transformadora vol dir que prudència no vol dir deixar de fer. Prudència vol dir innovar.
Es pot innovar perfectament siguem prudents. Per tant, sí que ho trobo bé incentivar, evidentment, la innovació, però repeteixo, una cosa és un factor que vagi incentivant a projectes innovadors i experiències, i l'altre és que les regles del joc de la contractació base estiguin orientades a serveis i a resultats i amb unes regles de joc de suficiència, d'equitat i que també es premiï l'optimització de recursos, no només els salts endavant i les innovacions. Molt bé. Tinc una paraula demanada, 1 minut, ja estem fora de temps. Àlex Virgili. Aquesta és una feina que ha durat molt de temps i que ens heu estat acompanyant durant molts mesos per fer-la. Et dono 1 minut per quina visió des de fora, un cop has vist el producte final de tot allò que ja fa més d'un any vam pensar, què t'ha semblat? Si te l'obren. Hola, bones. Des del meu punt de vista, realment és apassionant i inspirador veure's a vosaltres discutint i portant endavant aquests models, aquests nous models de finançació i gestió, perquè no només és la nostra visió des de la indústria farmacèutica, des de Novartis, sinó que firmament creiem que és la nostra responsabilitat social de realment convertir-nos en un partner per vosaltres i poder ajudar-vos a seguir sent aquest gran sistema sanitari, que realment és un dels capdavanters del món i volem que ho sigui sent. I volem col·laborar per aquesta sostenibilitat, volem treballar en nous models i volem apoyar-vos i seguir amb vosaltres, amb la qual cosa inspirat i energitzat per tornar a Head Office i dir, vinga, vamos a todas. Moltes gràcies, Àlex. Acabem perquè no tenim més temps, ja fa estona que està això en vermell i el conseller ja fa uns quants minuts que ens acompanya. És molt difícil fer una narració de resum. Un dels resums que si us diria és que intenteu buscar el document i baixeu-se'l, mireu-se'l, estudieu-lo amb deteniment, mireu-se'l amb carinyo i hi ha moltes propostes que crec que val la pena que les compartim i les compartirem en el futur i em quedo potser només amb una idea per acabar. Que com a mínim el sistema d'avaluació i el sistema de finançament o el sistema de compra no ens impedeixi totes aquelles transformacions que són necessàries. Si les afavoreix serà molt millor, però com a mínim que no les impedeixi, perquè les transformacions, i hem parlat de l'àmbit de l'atenció primària, hem parlat dels nous reptes tecnològics, etc., de l'atenció hospitalària. És veritat que ens vam deixar la salut mental, probablement perquè podríem implicar-la en alguns dels aspectes que surten, però potser necessitaria un apartat propi. Com a mínim que res no impedeixi totes les transformacions que són necessàries i que des de l'àmbit de la micro és cert que les estem observant i que en molts casos s'estan començant a apuntar com una realitat. Per tant, com sempre passa, això anirà al darrere, però com a mínim que no ho impedeixi. Escolteu, moltes gràcies i us prego que us quedeu perquè li donarem la paraula al conseller. Moltes gràcies.